Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquest dimarts, 18 de maig, és el Dia Internacional dels Museus i a Tarragona els equipaments museístics ja van començar la celebració aquest passat dissabte amb la tradicional Nit dels Museus. Avui, amb aquesta excusa, amb aquest pretext, volem compartir una estona del programa del Tarragona 100% amb Mònica Borrell, la directora del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona. Mònica Borrell, bon dia. Bon dia. Aquest dimarts 18 de maig, com és tradicional, jornades de portes obertes amb tots els recintes que depenen del museu, no? Sí, exacte. És el 18 de maig, és la festa dels museus i també, com comentàvem l'altre dia, la festa dels visitants, de la gent als museus, que jo crec que és el més important. I com bé deies, també vam començar dissabte amb el vespre. Aquest any hem fet més aviat un vespre que no una nit, però sí que és una setmana intensa i normalment és això, és la prèvia a Tarraco Viva, o sigui que ja entrem en matèria el mes de maig. Contenta amb el dissabte a la nit, tenint en compte això que era un horari diferent, amb aquestes restriccions que... No sé si el públic precisament encara en por, com va anar? Aviam, ha estat una nit dels museus diferent, estranya. També és veritat que l'any passat no la vam fer. O sigui que anem endavant, no? Anem millorant, però no la vam fer la nit, la vam fer el vespre, vam decidir tancar a les 9, tampoc cap dels museus, hem fet activitats perquè tampoc no tenim capacitat ara ni de cridar molt allò, les grans cues i els grans aforaments perquè no podem i a més perquè tampoc no, jo crec que la gent no estem conscienciats, no, encara, o no volem fer disbarats. Tot i així, jo crec que va estar bé. A més, vaig aprofitar i vaig fer la volta des del Museu Bíblic, el Diocesà, fins al Moll de Costa, i la veritat és que tot arreu hi havia moviment, tranquil, sobretot això, amb portes obertes, amb alguna visita guiada i amb un públic divers, que és el que volem. Aquest dimarts, com dèiem, és jornada de portes obertes en tots els recintes que depenen del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, per exemple, l'exposició que hi ha al Tinglado 4, però també la Necròpolis, el teatre, en fi, tots els recintes del museu. Però també hi haurà jornades de portes obertes el proper cap de setmana, coincidint amb Tarraco Viva, sí. I m'imagino que des del museu organitzeu altres activitats. Sí. Què heu pensat per aquest any? Què proposeu? Home, aquest any intentem, també, tornem a fer activitats en tots els centres, perquè al final sí que és Tarraco Viva, però era Tarraco, el recinte emmurallat, però també tot el seu territori, i fem activitats als munts, fem visites als munts. A Sencelles tornem a comptar amb Septimani Seniores, el grup de recreació, que han adaptat una activitat més al voltant de la vida quotidiana. Ja no fan, normalment fan l'escena de cacera, tota la recreació d'aquest món tardo-antic, però enguany canviem una mica la temàtica. Hi haurà també visites a la Necròpolis, a Tinglado. Fem l'activitat amb el Museu del Port, ens visita el comerciant Antiberius, que fa una mica la visita, lliga aquest món del port i del mar amb el que seria la vida quotidiana dels romans a la nostra exposició. I al teatre també aprofitem i farem tot un seguit de visites guiades, continuades, intentant també ampliar una mica les hores de visita. Durant els 10 dies del festival o farem concentrat? Sobretot farem els dos caps de setmana. Són el 22-23 i el 29-30, si no m'equivoco. Són els dos caps de setmana que farem activitat intensa. La veritat és que entre setmana serà més aviat una activitat tranquil·la. Què representa Tarraco Viva per un museu com el Nacional Arqueològic de Tarragona? Home, jo crec que, de fet, per nosaltres és afegir-nos a la festa. Jo crec que és sobretot una iniciativa de ciutat, una iniciativa de Solera, una iniciativa que, de fet, és coneguda arreu. I Tarraco Viva, quan parles a fora... I la gent, per la gent és un referent. Llavors, en aquest sentit, sumar-nos a un festival de cultura romana en què tota la ciutat es mou durant 15 dies i en què fem una mica viure i fer revifalla i pressió, també, que jo crec que també n'hem de fer al voltant del patrimoni de la cultura clàssica, és molt interessant. Llavors, al final, el museu per nosaltres és sumar-nos, contribuir a afegir una mica el granet per part nostra. Més enllà del Dia Internacional dels Museus i de Tarraco Viva, que arrencarà aquest proper cap de setmana, hi ha altres coses interessants per parlar
del Museu Nacional Arqueològic. Per exemple, podem recordar que el proper mes farà 3 anys de l'exposició Tàrraco al Tinglado 4 del Moll de Costa. A causa de les obres a l'edifici, a la seu de la plaça del Rei, ara li preguntarem per l'estat de les obres a la Mònica Borrell, doncs això, estem a punt de celebrar el tercer aniversari d'aquesta instal·lació, d'aquesta exposició temporal al Tinglado 4. Quin balanç en feu des de la direcció? Doncs, aviam, el balanç és positiu. És una època de transició. Es calia fer aquelles les obres, que ara estem ja a punt d'acabar. I jo crec que la ubicació al Moll de Costa, també amb la col·laboració i el suport del port cedint aquest espai, ha estat realment una oportunitat. No hi ha tants espais expositius grans a la ciutat. Llavors, en aquest sentit, sí que és cert que estem fora del circuit romà, i això ho hem notat i ho seguim notant, però també és cert que el Moll de Costa té una activitat important, té una activitat cultural intensa, en un moment també que nosaltres vam inaugurar i el Museu del Port començava les obres, hem anat succeint i hem anat col·laborant, però bueno, entre també el Tinglado 1, que hi ha les exposicions, en aquest sentit la veritat és que la valoració és positiva donant aquesta necessitat, aquest moment de transició, aquesta seu temporal que necessitàvem mentre duressin les obres. El fill d'això últim que comentava, clar, el Museu del Port es reobrirà ben aviat i just al costat de l'exposició Tàrraco del Museu Nacional Arqueològic. Hi ha la possibilitat que hi hagi activitats conjuntes, és a dir, que un cop el Museu del Port obri portes, que sembla que serà aquest estiu, tenint en compte que tindrem els dos museus a tocar, en fi, programin activitats conjuntes? De fet, ho hem anat fent. Sí que és veritat que no és de forma continuada, però sí ho hem anat fent, i com us comentava ara, aquest per Tàrraco Viva farem l'activitat del Tiberius, aquesta visita teatralitzada, i ho fem compartit. També compartim tots els projectes d'activitats que fem als diferents museus de Tarragona, i coordinem també activitats de cap de setmana, algunes demandes de grups, d'informació, tot això, aquest veïnat ens fa que el contacte sigui estret, i en aquest sentit també l'exposició renovada és una oportunitat per replantejar algun dels temes. També és veritat que nosaltres ara estem molt a nivell intern i a nivell de projecte, amb el nostre proper horitzó és la reobertura del museu. O sigui que falta temps, com diem, bueno, estem una mica, ja t'avanço la pregunta gairebé, uh-huh. Estem gairebé, podríem dir que a l'equador de tot aquest projecte, però és cert que la nostra mirada ja és veure com hem de fer ja la reobertura a la plaça del Rei. S'entén que la prioritat és el projecte de la plaça del Rei, així que, en fi, entrem una mica en detall. Ja ens diu que ara estem en l'equador del projecte. Sí. Això, com ho expliquem al ciutadà? Com estem ara? És a dir, en quin moment estem ara i quines són les properes passes? Mira, nosaltres, com recordaves, ara fa 3 anys vam tancar el museu, i just va ser pels Jocs Mediterranis que hi havia el compromís de tenir l'exposició oberta, i ho vam complir al Tinglado 4, però és cert també que el Ministeri no va començar les obres fins al setembre de l'any següent. Nosaltres vam complir el calendari que havíem acordat amb el Ministeri, però es va trigar encara a començar les obres. Ara, jo confio que ara, just abans de l'estiu, ja ens faran el lliurament de l'edifici, és a dir, hauran passat els dos anys pràcticament, però encara a nosaltres ens queda tota la part. Hi ha temes d'instal·lacions, el Ministeri també ha de fer una reparació de cornisa que està prevista però fora del projecte, hem de restaurar, encara hi ha els mosaics al museu que hem de retirar i restaurar, hem de fer una campanya de restauració en general important, i després també hi ha tota la part de licitacions, produccions, de museografia. Això ens n'anem en terminis administratius i en terminis, diguem-ne, de producció, etcètera, aviam si a principis del 2023 podem ja reobrir portes. Seria una molt bona data per reobrir, però necessitem aquest any i mig, una mica més per poder-ho fer. Com podem explicar de manera sintètica, si és possible, com serà el nou museu, el futur Museu Nacional Arqueològic de Tarragona a la plaça del Rei? Mira, el museu, hem volgut mantenir el paper, l'essència del que era el que és el museu. El museu custodia la col·lecció romana de Tàrraco,
hi ha els monuments que són un actiu importantíssim, jo crec que l'actiu turístic i també d'interès amb la visita fins i tot educativa més important, però al museu tenim la col·lecció. És una col·lecció que ens permet explicar des d'abans de la romanització fins a l'entrada a l'època, bueno, final de la romanitat. I alhora també és una col·lecció diversa que ens permet parlar no només de la Tàrraco que deia abans, no? Emmurallada, sinó d'una Tàrraco que va ser capital de província, que té una influència en el seu territori més immediat, però també arreu de la península. Llavors, en aquest sentit, el museu, volem reobrir un museu que sigui un actiu en aquesta visita turística, educativa de la Tàrraco romana, que dialogui amb la resta de monuments, els que gestionem directament al Manat, però també els que gestiona la ciutat, que potenciï, que ajudi a gaudir de la col·lecció d'una manera, és a dir, que la col·lecció sigui l'estrella, però que també tingui un component molt més entenedor, narratiu, que sigui també més amable i més entenedor pels visitants, que poden ser els veïns de Tarragona, però també els turistes d'arreu. I en aquest sentit també no és només l'exposició, l'exposició en si, sinó tot el que estem treballant també des del projecte educatiu, el projecte cultural, per anar plantejant una nova programació, una nova línia d'activitat, de divulgació, arran també i amb el potencial que tingui el nou museu. Pel que fa a les peces, hi haurà novetat? És a dir, veurem alguna peça que no s'ha pogut veure fins ara? N'hi haurà més o menys que n'hi havia fins al 2018? Estarem més o menys per allà. Vam treure unes 1.000 peces. Jo crec que acabaran... Si m'haguessis dit... Bueno, fa uns mesos pensava que anirien menys, però estem fent un esforç de fer una exposició completa. Jo crec que ratllarem una altra vegada les 1.000 peces. També és veritat que el mosaic dels peixos és una peça i que un dau també és una peça. O sigui que aquestes 1.000 unitats, podríem dir, és relatiu. Jo crec que intentarem contextualitzar i presentar peces tradicionals clàssiques a la col·lecció, com el mosaic dels peixos, la medusa, la nina d'ivori, etc., que estiguin més acompanyats, que es puguin entendre més el que significaven fa 2.000 anys, i hi haurà incorporacions. Estem revisant material d'excavacions, per exemple, perquè hi ha hagut molta activitat arqueològica en els últims decennis. No són tant peces espectaculars com peces que ens ajuden a completar el discurs, l'explicació. I jo crec que una de les peces estrella serà la incorporació a l'exposició d'un dels sostres, una de les cambres dels munts, que es va excavar i que es va restaurar. Es va fer un primer estudi fa uns anys i que ara acabarem de restaurar. És un sostre d'una cambra, un sostre de 3x2, va col·lapsar completament, però s'ha pogut recuperar en un 80%, per dir alguna cosa, i que restaurarem i presentarem a l'exposició. És a dir, està ja en procés de restauració, sí, per tant estarà a punt per l'estrena. Sí, sí. I és una peça a nivell de pintura romana excepcional, única. Jo diria que única no per la col·lecció Tarragona, sinó pensant en la pintura i l'arquitectura d'època romana. La reobertura del museu al principis del 2023 a la plaça del Rei serà, o aquest és l'objectiu, una mena de punt d'inflexió d'obrir una nova etapa en la història del museu? Home, obrir una nova etapa a la història del museu seria com molt pretensiós, però sí que és veritat que a poc a poc, i aquest temps que estem al tinglado, estem treballant més amb tota la part de projecte i de cuina que no potser amb grans activitats, perquè també és veritat que l'espai del tinglado hem perdut la sala d'actes, hem perdut aules, també tenim una mica de limitacions. El que sí que volem és que sigui una oportunitat, es plantegem com una oportunitat per replantejar algun dels aspectes, adaptar, modificar, renovar, mantenint també el que és l'essència del museu, perquè el museu a nivell pedagògic té una expertesa, un reconeixement important. Jo crec que a nivell de divulgació també som i hem estat un referent en aquest sentit. El que sí que volem aprofitar per replantejar algun dels temes. Jo crec que en els últims anys hem canviat, la pandèmia ha forçat coses, esperem que quan obrim tinguem una normalitat certa, no una falsa normalitat,
però allò que teníem, que era la tecnologia que ja utilitzàvem, no? O les eines per fer teletreball, no? A nivell intern, però també per, a nivell de divulgació, etc., ho hem potenciat i hem vist noves maneres d'aprofitar. Llavors jo crec que en aquest sentit el museu també, i completant el que comentava abans, a banda d'aquest pes central de les col·leccions, aquests elements interpretatius aniran per un ús més important de la tecnologia, i el que permet que llavors ja no sigui només pels visitants, sinó que sigui una finestra arreu a través de, de tot l'entorn digital, del que et permet internet, les xarxes, etc. Ja dèiem que la prioritat del Museu Nacional Arqueològic en aquests moments són les obres de la plaça del Rei, però hi ha altres projectes, potser més petits, de remodelacions o d'intervencions en els recintes que depenen del museu, la necròpolis o el teatre o el mausoleu. A tot arreu. Doncs expliqui'ns breument què s'està fent al teatre, per exemple, que a més continua sent moltes vegades motiu de comentari, de certa polèmica, debat sobre les intervencions que s'han fet els darrers anys. El teatre, tot just amb la intervenció que es va fer el 2018, de fet era una primera intervenció, de fet per reobrir l'espai per poder començar a treballar amb uns elements interpretatius i també arranjar una petita part de lo que és el teatre, però bueno, no és només el teatre el que tenim en tot aquell sector de la part baixa. Tenim, i de fet amb les excavacions de l'any passat, doncs tenim tota una seqüència des de època republicana fins avui en dia. Hem seguit, com deia, el teatre, les excavacions, els estudis geològics, i ara hem d'anar treballant per anar definint i anar concretant el projecte que es va presentar el 2018, de fet tot un parc urbà al voltant del port de Tàrraco i en col·laboració amb l'Ajuntament. Aquesta és la fita, però això és un projecte a llarg termini. Des del museu intentarem ara també, si podem i el Covid ens deixa, doncs anar intensificant l'activitat com teníem previst. Als munts també hi ha previst treballar amb la construcció de la coberta de tot l'entorn de la Domus, que és un projecte que és realment complex, perquè estem treballant amb un jaciment amb una intensitat de restes del 100% i amb una complexitat també per les restes que es conserven, i això aviam, ja si de cara a finals d'any, principis de l'any que ve, podem ja començar les obres. A Sencella seguim sempre treballant, hi havia previst un congrés enguany que l'hem posposat de cara a l'any que ve. També estem fent millores als espais de treball, com hem fet ara a la necròpolis, que vam arranjar tot el que és la part de recepció. Sempre a nivell de continguts hem anat incorporant les audioguies, ara també incorporarem unes signoguies de nivell interpretatiu, tot el que és a nivell de divulgació, tot això ho hem anat també incorporant, i sobretot a la necròpolis el gran repte és parlar amb el Ministeri per fer una inversió a fons de la necròpolis, perquè és el que necessitem ara, mentre seguirem explicant, difonent, però el que cal és una aposta molt ferma per fer una intervenció integral. Una intervenció integral, ara li anava a preguntar, en algun aspecte en concret o general, en tot el recinte? Jo crec que ha de ser, i el plantejament que estem fent és en tot el recinte, cal intervenir. Crec que un dels grans reptes és reobrir l'antic museu, que aquest és un, però en el moment en què ens estem plantejant reobrir el museu, vol dir replantejar també, necessitem adecentar, millorar, restaurar la coberta del jaciment, i al final va sumant, i el que vol dir és que hem de replantejar amb una nova museografia, amb unes noves possibilitats, tot el que és l'entorn, el jardí, el museu, el jaciment, etc. I com estan les relacions amb el Ministeri? Ara que diu això, recordem també a les persones que ens estan veient i escoltant que, clar, el museu és de titularitat estatal, tot i que gestionat pel govern de Catalunya. En fi, són situacions aquelles una mica complicades, però, clar, les intervencions o les inversions depenen de l'Estat, i a més ara també estem en un moment de canvi de govern a Catalunya, que no sé si això afecta o no a la gestió del Museu Nacional. Home, la política afecta a la gestió, i al final és patrimoni, el que estem gestionant és patrimoni públic, de manera que som tots els que ho gestionem a través dels nostres representants, o sigui que sempre afecta. I venim d'uns anys, ja no ens en recordem, però del 155, canvis de govern aquí, a Madrid, o sigui... Diversos canvis de conselleria a la Conselleria de Cultura. Etcètera, sí. Però sí que és veritat que, diguem-ne, els objectius en els equipaments, per part del Manat, els objectius en els equipaments
des de que jo arribat hi havia uns objectius marcats, diguem-ne que aquests estem treballant per avançar en aquests objectius, adaptant, corregint, millorant, buscant oportunitats en aquest camí. I la nostra intenció és seguir en aquesta via. El contacte amb el Ministeri ara és bastant habitual i bastant assidu, perquè estem en una recta final d'unes obres, com deia, encara hi ha pendent el tema de les cornises, qualsevol aspecte al voltant de la necròpolis, bueno, són els titulars i es va comunicant i es va xerrant. El que ara hem d'aconseguir és, entre uns i altres, aconseguir materialitzar i posar en agenda tots aquests projectes. Anem acabant. En un any difícil, en un any complicat per la pandèmia, m'imagino que les visites del públic han caigut, les visites educatives també, moltíssim, m'imagino. En tot cas, vostès sí que tenen a punt preparat un projecte educatiu de cara al curs vinent. M'imagino també que ha de ser el de la revifalla, no? o el de tornar les escoles i els centres educatius en general als museus, com per exemple el Museu Nacional Arqueològic de Tarragona. En què consisteix la proposta en la que estan treballant pel curs vinent? Home, la veritat és que aquesta situació de Covid en alguns aspectes, bueno, realment ha estat dramàtica, però com es diu i com realment ha estat, ens ha servit, ens ha permès en alguns sentits revisar, reflexionar i reorientar aspectes, i un d'ells, com comentes, és el del servei educatiu. La nostra voluntat, i de fet ara, el 10 de juny farem una presentació en línia i el cap de setmana del 19 convidarem els docents d'arreu perquè puguin conèixer l'oferta educativa. El nostre plantejament és seguir i aprofundir en alguns dels aspectes que ja treballaven, però que aquest context i aquest canvi també, acompanyant el món educatiu, que també en molts aspectes estan en constant reflexió i també en adaptació en aquest entorn. En aquest sentit, la proposta educativa de l'any que ve volem ser una mica un recurs, i un recurs obert, un recurs participatiu i col·laboratiu pels centres educatius. Volem treballar tot el que és la cultura clàssica, però potenciant molt el que són els valors de ciutadania global, potenciar aquest fet que ens fa distintius en el sentit de patrimoni mundial i portar la reflexió, doncs, en aquests valors més genèrics, valors de ciutadania, valors d'igualtat, valors de sostenibilitat, etc., i anar incloent en les activitats aquests aspectes. Hem reduït el nombre d'activitats, però precisament també per fer-les més adaptades i més versàtils de cara als diferents nivells educatius. Aprofundir amb el que són els serveis i les visites quan ens venen els grups al museu i als centres que gestionem, amb les visites teatralitzades als munts, amb les visites dinamitzades, amb tot el que són activitats més manipulatives, però després també obrir un aspecte que treballàvem fins ara i que una dels bucs insígnies era el projecte Senzilles del nostre objectiu, és el treballar per projectes, és a dir, oferir recursos i treballar colze a colze amb els docents i amb els centres perquè el patrimoni, i en el patrimoni que gestionem des del MNAT, entri a l'aula. Llavors, si entra a l'aula, ha d'entrar amb les necessitats i els requeriments que tenen els docents en el seu dia a dia per assolir el que són els seus programes, els currículums, els marcs competencials en què estan treballant ara. Llavors, tota aquesta oferta amb una reorientació, sobretot en l'aspecte de valors, aspectes més de sostenibilitat, i oferir molt més el treball, com deia, colze a colze amb el centre a partir de projectes, i després també potenciar tot aquest món digital que hem anat també fent créixer al llarg d'aquest any, perquè és una fórmula per oferir recursos, però també per arribar a les escoles més enllà de Tarragona. I en aquest sentit, tant amb el programa d'activitats com en els serveis educatius, el treballar amb dues dimensions, no? Fer del MNAT un museu de proximitat i de veïnatge, però alhora que sigui amable i entenedor i còmode també pel turista d'arreu. Parlant de turistes, i ara sí que acabo, confia que l'estiu, en fi, que a partir d'ara
augmentin el nombre de visitants, perquè m'imagino que la patacada, com a, en fi, com a tots els recintes culturals i museístics, ha estat molt gran. Confia que aquest estiu ens recuperarem força? Espero que ens recuperarem força. El força ho diran. Ja ho veurem. Sí, a més, consignes que van més enllà, no? Si poden venir turistes, etc. No, la patacada ha estat important. És veritat que ha estat menys important que altres centres, perquè tot i que Tarragona és una destinació turística, el museu també té una part de públic de proximitat, veí, també centres educatius propers, i tot i que ha baixat moltíssim, hem anat mantenint l'activitat. I creu que aquest estiu... Jo crec que superarem, confio que ho superarà el 2020, però sóc prudent i jo no crec que aquesta la normalitat del 2019 ens faltarà una mica. També tots hem d'adquirir confiança. A poc a poc. A poc a poc. De moment, avui, aquest dimarts, hem volgut celebrar el Dia Internacional dels Museus, parlant del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona amb la seva directora, Mònica Borrell, i davant també la proximitat de Tarracoviva. Aquesta setmana, en el programa, també precisament parlarem amb el director del Festival Magí Serigjol. Però avui hem convidat a Mònica Borrell, així que moltes gràcies, molta sort, que vagin molt bé les obres de la Plaça del Rei, del Museu de la Plaça del Rei, i fins la propera. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a Mònica Borrell, la directora del Museu Nacional Arqueològic. Avui la convidada del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.